Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo al canal de Sortiu i disfruteu, vídeo per analitzar el que ha donat de si l'aturada d'Argentina, la campiona del món, que al igual que Espanya ha guanyat els seus dos partits 0-1 i 2-0 respectivament davant de Paraguai i Perú a Lima, fora de casa, un camp que sempre és difícil. En parlarem, començarem pel primer partit, però davant de Paraguai, una Argentina que sume 4 victòries en 4 partits en aquesta classificació per al Mundial 2026. Gran inici dels d'Scaloni, que encara no han encaixat cap gol. Cal subratllar-ho, no han encaixat encara cap gol els campions del món. Un partit a priori senzill davant de Paraguai, però al final es va acabar complicant degut a l'absència de Leo Messi per lesió. No va comptar amb minuts davant de Paraguai, com tampoc va comptar amb minuts davant de Bolívia al segon partit, que també va guanyar la selecció argentina. Tot i això, una Argentina que de la mà d'Scaloni està trobant la manera, està trobant els jugadors i la forma de jugar amb la que la presència de Leo Messi no sigui clau per guanyar. Sí, òbviament, per ser un jugador determinant, com és al final el millor del món, però sí que és veritat que Argentina està perdent la Messi-dependència que havia tingut anys enrere i que li havia perjudicat molt en les grans cites en les que Messi havia estat més apagat. Davant de Paraguai, el Divo a la porteria, Nahuel, Cuti Romero, Otamendi, Tagliafico a la defensa, Enzo Fernández, Rodrigo de Paul i McAllister al mig del camp, a dalt Julián, Lautaro i Nico. Veureu que és el mateix 11 pràcticament que davant Perú. Canvia l'entrada de Lautaro Martínez, que de moment encara li està costant recuperar el seu lloc com a titular perdut al Mundial davant de Julián Álvarez, un Julián Álvarez que per cert encara no ha marcat, porta 500 minuts sense marcar, 550 Lautaro Martínez, però és el que escoltava avui en vídeos de streamers argentins analitzant-ho. Realment Argentina està trobant l'equilibri entre davanters golejadors i claus com pot ser Leo Messi i davanters que no té per què haver de fer gols per jugar bé com podrien ser Lautaro o sobretot Julián Álvarez, que sí que és veritat que porten una mala ratxa amb la selecció argentina, però que són jugadors claus per entendre el nivell de forma i el nivell de joc dels d'Scaloni. Una selecció argentina que va guanyar també el seu segon partit per 0-2 davant de Perú, amb el que dèiem, un Messi determinant al final, 2 gols a la primera part, 2 gols força similars. El primer és una passada endarrere de Nico González, que és un futbolista que molt sorprendrà que sigui titular amb l'albiceleste, però realment és un intocable per a Scaloni. Passada endarrere i la rematada de Messi, que és increïble, a l'escaire del porter, imparable per al porter de Perú. El segon també és una passada endarrere de Nico González, i després d'un mig rebot en Julián Álvarez, Leo Messi amb la seva rematada típica amb l'esquerra al pal curt, impossible per al porter Rosca Rasa, aquella jugada que ha fet sempre i que cada cop és més difícil d'aturar-lo. Un Leo Messi que segueix sent la figura total i única d'aquesta selecció argentina, segueixen el metrònom, segueixen el golejador, segueixen el futbolista clau per entendre que la selecció entrenada per Scaloni només hagi perdut un dels últims 51 partits que ha jugat. Sí, només una derrota en els últims 56 partits de la selecció entrenada per Scaloni. És una autèntica barbaritat, l'última derrota d'Argentina a les semifinals de la Copa Amèrica 2019, si no vaig errat, per 2-0 davant de Brasil. L'última derrota de la selecció argentina. És una autèntica barbaritat en partit oficial i també en amistós. Increïble el que està aconseguint Scaloni de la mà de Leo Messi i els futbolistes argentins. Argentina que va sortir amb el Divo Martínez a la porteria, Tagliafico, Otamendi, Cuti Romero, Montiel, De Paul, McAllister, Enzo, Nico, Julián i Leo Messi, que com dèiem va ser el jugador del partit. A destacar però també unes declaracions d'Àngel Di María, que va confirmar que després de la Copa Amèrica es retirarà de la selecció argentina. Per tant, ja sap l'albiceleste que no podrà comptar
amb un home clau per entendre la victòria al Mundial, sobretot en la gran final davant de França, per al Mundial 2026. Di Maria, que no serà la cita mundialista d'aquí 3 anys i mig. Veurem si és Leo Messi o no, encara està per decidir, encara hi ha incògnita sobre si l'astre argentí disputarà o no per última vegada una Copa del Món, o decidirà que després de la victòria a Qatar 2022 és hora de penjar les botes amb la selecció argentina, amb la que per fi, després de guanyar la Copa Amèrica, la finalíssima i el Mundial, doncs bé, el seu palmarès ja és el suficientment extens per ser respectat fins l'eternitat pels argentins i pel futbol en general. Una Argentina que està en un nivell de forma brutal, que ja li treu 5 punts al segon classificat i que ha sumat 12 de 12 en un inici que sembla que deixa els de Scaloni molt i molt a prop del Mundial, i només s'han disputat 4 jornades. Una Argentina que juga molt i molt bé, que convenç amb el seu joc i que qui sap que també pugui ser una candidata per a la Copa Amèrica i el Mundial.